Abans de començar, i no, a ningú se li escapa que, jo com ho he dit, no? Com he dit, la roda de premsa va molt determinada per la informació que hem conegut aquest migdia del document que ahir el president Mas, ahir al vespre, doncs, ens va fer arribar amb aquestes tres propostes sobre el futur del nostre país i els propers mesos. Doncs no podem obviar en quina realitat política ens trobem, no podem estar aïllats de la situació que estem vivint. Em refereixo a la tensió que està patint en aquests moments doncs, un país veí com França, i aquí reiterar el que nosaltres ja hem vingut dient, condemnar tot acte i tipus de violència i defensar totes i cadascuna de les llibertats que entenem que han de poder conviure d'acord amb els valors republicans en una república. Aquests drets i aquests deures civils i cívics que nosaltres defensem des de la llibertat d'expressió fins tots els cascun dels drets i deures fonamentals. Per tant, mostrar el condol i als familiars, mostrar el suport a les víctimes i condemnar una vegada més tots els actes de violència que mermen allò que ha de ser tan fonamental en una societat que nosaltres també volem que sigui plena i fluida dels valors republicans. Dit això, ens toca concernir-nos molt a l'actualitat que viu el nostre país, arran, com us deia, d'aquesta informació que s'ha donat a conèixer, d'aquesta proposta que ahir al vespre el president Mas doncs, ens va fer arribar. D'entrada, intentaré ordenar, diguéssim, tota l'exposició en uns quatre punts i dir-vos d'entrada, en aquest primer punt, que nosaltres celebrem la concreció pública d'aquestes diferents propostes, és a dir, l'accés a la informació d'aquestes propostes per part de tots els ciutadans. Per tant, agraïm i celebrem aquesta concreció pública, agraïm que se'ns hagin fet arribar per part del president Mas i entenem que d'entrada hem de celebrar que per fi puguem parlar doncs, de com obtenim un mandat democràtic definitiu a favor de la independència. Per nosaltres això és un pas molt important, que per fi podem parlar que hi haurà unes eleccions per obtenir aquest mandat democràtic a favor de la independència al nostre país. En segon lloc, hem d'expressar respecte a les propostes que s'han fet públiques que Esquerra Republicana està d'acord, que accepta, i així ja ho hem dit en alguna ocasió, que el president faci la millor de les llistes, que faci una llista transversal, que aglutini tots els membres de la societat civil, evidentment que s'hi vulguin sumar, respectant en tot cas la seva llibertat de decisió, i entenem que això ha de ser així perquè això fa que sigui possible celebrar unes eleccions per la independència aquest proper mes de març. I això ens honora dir-ho avui, que som 9 de gener i que fa ja dos mesos d'aquell exitós 9 de novembre en què els ciutadans del nostre país es van mobilitzar de forma multitudinària i massiva dient que estaven disposats a superar totes i cadascuna de les limitacions per votar, per decidir el futur del nostre país. Per tant, Esquerra Republicana està d'acord en fer aquest pas, en celebrar les eleccions, creiem que és absolutament necessari, creiem que s'ha de fer abans de les eleccions municipals i estem d'acord que en aquestes eleccions el president Mas hi concorri amb una llista transversal que aglutini tots aquells membres de la societat civil que s'hi vulguin sumar respectant, evidentment, la llibertat de decisió de cada persona i de cada entitat. En tercer lloc, creiem que nosaltres, conegudes aquestes propostes, havíem de fer aquest pas que estem fent, per tal de poder desencallar una part de l'acord, que és molt important que arribem, l'acord per la independència, i aquesta part de l'acord que avui entenem que desencallem és el de la fórmula electoral, d'allò que se'n parla més de les últimes setmanes i mesos al nostre país, de com ens hem de presentar de les llistes. Doncs entenem que si desencallem aquesta part de l'acord, si desencallem la fórmula electoral, doncs això ens ha de permetre definitivament celebrar aquesta consulta definitiva per obtenir doncs, el mandat sobre la independència i entenem que això ha de ser abans de les eleccions municipals. Per tant, intento repetir-ho amb millor expressió. Avui nosaltres tenim la necessitat de fer aquest pas, de desencallar la fórmula electoral, perquè entenem que desencallant aquesta fórmula electoral fem possible que se celebrin al nostre país unes eleccions, la consulta definitiva per obtenir un mandat a favor de la independència i així culminar aquest camí de l'exercici del dret a decidir que vam començar el passat 25 de novembre del 2012 quan vam obtenir el mandat per exercir el dret a decidir. I en quart lloc, dir-vos que un cop encarrilada la fórmula electoral, un cop tenint pràcticament l'acord sobre la taula,
per fer unes eleccions del mes de març, cal acabar de concretar allò que en diem el full de ruta, cal acabar de concretar com farem la independència, que de fet això és el que ens ha ocupat, el que ens ha preocupat i el que creiem que hem d'acabar de tancar. Hem acordat el com, hem acordat aquesta fórmula electoral i per tant ara hem d'arribar a un acord sobre allò que dèiem sempre, sobre el què, sobre el mandat. I això realment és el que ens importa poder acabar de tancar i acabar de negociar en els propers dies. Podem afirmar, per tant, i concloent, que a partir d'una proposta que vam conèixer en part a través de les entitats de la societat civil i que ens ha fet arribar també com a proposta al president Mas, doncs ja hi hauria un acord per celebrar la consulta definitiva sobre la independència aquest proper mes de març o abans de les eleccions municipals al nostre país.